city streets, we began to feel the fire. La veritat és que quan vaig començar, que era tan petita, 7-8 anys, és com que el piragüisme ha format part de la meva vida des que pràcticament puc dir que tinc record. Llavors, és com que sempre he vist el meu progrés, el meu avanç o el meu creixement tant personal com, per dir-ho d'una manera professional, acompanyat del piragüisme i de l'esport. En Jocs Olímpics, per mi, crec que per qualsevol esportista d'alt nivell, és com dir tocar la part més alta d'una piràmide, és com l'objectiu final. No vol dir que no arribar a uns Jocs Olímpics no sigui important, però realment és com el premi final, és com el final d'una carrera. Arribar a participar en uns Jocs Olímpics, ja no et dic la gent que ha pogut participar a més d'un. Classificar per uns Jocs Olímpics és molt complicat, és un camí molt dur. Aconseguir-ho, ja només dir-ho d'una forma, participar en uns Jocs Olímpics ha de ser com tocar el cel, per dir-ho d'una manera. Ets el millor del teu país i representes a moltíssima gent en una competició, per dir-ho d'una forma, la més important en un cicle de 4 anys. Hi ha molta pressió en uns Jocs Olímpics, saps que tens molta gent a les teves esquenes, molt de treball al darrere i que segurament l'has de treure en competicions que duren una cosa així. Llavors jo crec que confiança és la clau de qualsevol gestió. Home, París, sempre que penses en Europa, penses en Madrid, Barcelona, París, la Torre Eiffel, és com una ciutat molt guai, molt bonica i que es puguin celebrar uns Jocs Olímpics allà és al·lucinant, la veritat. El bo que estigui a prop és que hi poden anar familiars, no està a la quinta punyeta, per dir-ho d'una forma, com Tòquio, que a sobre va enganxar amb el tema del Covid i van ser uns jocs una mica diferents. Competir-hi, classificar i poder competir en els Jocs Olímpics i un cop allà poder treure tot el treball que hi ha a sobre i entrar a la final, sens dubte. Perquè al cap i a la fi, a nivell personal, un cop has classificat pels Jocs, un cop ets allà, és una competició on aspires a arribar el més alt possible. Bé, les expectatives són complicades perquè sempre estem depenent del temps, de les autoritzacions administratives i del número de participants, que és molt variable perquè és un esport difícil. La gent que participa en aquesta mena de competicions ja són grans, ja han de tindre títol nàutic per poder usar les motos a la platja o al mar. Això fa que no hi hagi gaire jovent perquè els títols nàutics es comencen a assolir a partir dels 16 anys. Aleshores, sempre estem pendents d'aquestes variables, que vol dir que en una bona cursa de Campionat de Catalunya podem juntar 25-30 participants. És la primera cursa, debuto. Les ganes han vingut dels meus amics i aquí estem, ja aliats amb el Jet i a debutar aquí al circuit català de jet esquí. Començo de la categoria petita i, primer de tot disfrutar, passar-ho bé i, anar pel podi segur, sobretot que a la final de temporada, sempre si ho fem, quan vens a competició, millorar una mica. L'al·licient aquest de progressar hi és, per tant, algun podi ha de caure durant la temporada. L'esport en si és una passada, és divertíssim. Anar amb moto per l'aigua, tant sigui mar, riu o llac, és una sensació molt guapa i jo ho puc dir perquè he fet molts altres esports. A la gestió de com algú que no ho coneix
arribar a la competició o així. Sobretot és tractar amb algunes nàutiques i amb pilots que ja estem corrent. Estem superencantats d'ajudar a la gent que tingui unes curiositats per venir a córrer.